La penya compleix el primer objectiu i ja és equip de play-off d'ascens a Lliga Femenina, l'elit del bàsquet. Les verdinegres van anar per feina contra el Tenerife i van passar per sobre el conjunt canari. Un partit sense història que referma les bones sensacions del joventut, que encadena 3 victòries seguides després de jugar 5 partits consecutius fora de casa. Quan són partits una miqueta trencats, el que hi ha és una miqueta de precipitació per un costat, desconnexió per l'altre, doncs intentar que això no es produís. No? Jo crec que darrere hem seguit treballant bé i a davant jo crec que hem aconseguit tiros bastant consensuats i que hem estat còmodes doncs, compartint la pilota, que és una miqueta el que volem en aquestes situacions. Per tant, doncs, content del que hem dit a mitja part i del que després s'ha transferit en el partit. La baixa Alexis Johnson per decisió tècnica no va afectar gens ni mica el repartiment anotador de l'equip. Mestres va ser la referent habitual amb 17 punts. Tussain va sumar-ne 15 i Persenska va portar-ne 12 a la zona. Però si un nom va cridar l'atenció per sobre els altres és el de Lula Roig. L'esquerrana, ex de la Universitat de Saint Joseph, ha estat incorporada recentment del Viladecans per reforçar la posició d'1 i arriba per donar aire en la direcció de joc. El seu impacte va ser immediat, amb un gran últim quart en el qual va destapar-se per acabar amb 17 punts, en el que va ser el seu debut a l'Olímpic. Ens portem molt bé i crec que a nivell de vestuari és una cosa que és molt xulo i ens ajudem totes. Crec que és una cosa molt important perquè com més ens comuniquem, més en equip juguem i crec que cada vegada ho estem fent millor i jo com a nova puc, cada cop la cosa va evolucionant millor. Crec que hauríem de passar millor la pilota i quan passen aquestes coses crec que hi ha una mica més de caos, però en canvi quan passem bé la pilota, ens la passem entre nosaltres, crec que llavors és quan aconseguim anotar i tothom està, o sigui, anotar de manera conjunta i tothom està content. La senegalesa Julie da Costa i la jugadora del planter Alba Peña van ser les més destacades al Tenerife, però van estar massa soles i no van poder contenir el festival de punts i de defensa de la Peña, que va deixar només 10 punts anotats al tercer quart l'equip canari. Desde el principio del partido no hemos terminado de conectar, empezamos dormidas y ellas pues desde el principio marcaron una distancia con nosotros, lo intentamos, pero durante el partido ya fueron superiores, tuvieron mucho acierto, tuvieron mejor tanto ofensiva como defensivamente y lamentablemente pues no pudimos competir como nos hubiera gustado. Hem jugat sistemes nostres, però sí que és veritat que elles estaven moltes vegades en zona i que nosaltres ho atacàvem contra individual. D'aquesta manera hem anat trobant una miqueta aquests tiros alliberats que et deia i de compartir una miqueta la pilota i sense estar doncs, massa parats i ofuscar-nos una miqueta amb la zona. Per tant. Aquesta setmana les badalonines visiten una pista calenta, com és la del Celta, que a més està de celebració, ja que el club, el Real Celta de Vigo, compleix 100 anys. I per celebrar-ho, el dia de partit contra el Joventut, es preveu un ambient festiu i diferents actes, com ara la utilització d'una samarreta de joc commemorativa de color negre i daurat, fet que provocarà que la penya hagi de jugar de blanc.